El poeta y cantautor asturià Nacho Vegas va escriure: "Al menos no estamos en Cuba. Aquí hay libertad de elección. Yo puedo elegir libremente la carcasa de mi smartphone". Benvinguts un cop més a Cooperes o competeixes? Comencem. En l'últim episodi d'aquesta temporada parlarem sobre sostenibilitat ambiental amb la Zenaida i la Mar de La Tregua, un projecte que promou el pensament crític i l'acció social, que ofereix tallers participatius, formació artística i decolonial. Zenaida, Mar, bona tarda. Bona tarda. Una pregunta, què consumeix més electricitat? Veure una hora de Netflix o de Filmin? Si dura una hora serà el mateix. Era una pregunta trampa. Ningú aguanta veient una hora de Filmin sense dormir-se. Comencem, ara sí. Què és un grup d'habitatge cooperatiu? A. La promoció del dret a un habitatge digne. B. Un grup de gent que comparteix rentadora. C. Un grup de gent que no posa rentadores. D. Una comuna de hippies. Home, la A, no? La promoció del dret a un habitatge digne està bastant de moda. Doncs em temo que no és correcte. Esperem que Collboni posi fre a aquesta epidèmia hippie, que la ciutat comença a fer molta pudor. Pregunta número 2. Sota quin d'aquests eslògans s'ha manifestat recentment la pagesia catalana? A. Tengo un tractor amarillo, que es lo que se lleva ahora. B. Monsanto santo, yo te canto. C. Salvem el que mengem, sense pagesia no hi ha país. D. Gràcies, Juan Roig, els pagesos estem amb tu. Doncs aquesta de la C, no? Salvem el que mengem. Sense pagesia no hi ha país. Marquem la C. Doncs incorrecte. Mar, Zenaida, no sé en quin món viviu, però en aquest els treballadors del camp estan immensament agraïts a Johnny Roig i a l'impuls que ha donat a l'economia important, taronges de Sud-àfrica. Però estàs segur? Continuem amb la tercera i última pregunta. Sabràs que la meva oficina és sostenible perquè A. Té un garden de plantes tropicals comprat a Amazon. B. Hi ha pàrquing per a les bicicletes. C. Tenim 10 tipus de llet vegetal diferent. D. Un enorme cartell de neó ens recorda que don't be logic, be biològic. A mi m'agrada anar bastant en bicicleta. La B. Sí, la B. Que hi hagi un pàrquing per les bicicletes. N'estàs totalment segura? Sí. Don't be logic, be biològic. És una frase molt inspiradora, no? Sí. És bona. Don't be logic, be biològic. Don't be logic, be biològic. Biològic. Doncs incorrecte. Hi ha res més màgic que fer un clic a Amazon i teletransportar-te a un Brasil comprant un jardí tropical. Nosaltres creiem que no, i si aquest no és el vostre concurs, presenteu-vos als Premis Micaela Chalmeta. Molt bona nit.